Continuem coneixent la situació de dones i homes en el mercat laboral. Parlem ara de desigualtats salarials, un problema persistent i universal. Des que les dones treballen de manera remunerada, han tingut un salari inferior al dels homes. Sembla increïble, oi? Aquesta remuneració inferior es basava, entre altres motius, en la creença tradicional que les dones no havien de guanyar un salari de subsistència, ja que eren els marits els que duien el pa a casa. El salari de les dones era considerat únicament un complement. Encara avui en dia, el salari mitjà de les dones segueix sent inferior al dels homes, en tots els nivells d'educació, edat i ocupació. Segons un informe del World Economic Forum de l'any 2017, la diferència de salari entre dones i homes, coneguda com a bretxa salarial, és cada vegada més gran. A Catalunya, les dades oficials de 2019 registren una bretxa salarial del 23,4% en detriment de les dones. Mesurar les diferències salarials de dones i homes i analitzar les causes és imprescindible per poder establir accions per reduir-la. Les causes de la bretxa són múltiples i alhora estan relacionades. Les feines realitzades per dones, tot i ocupar categories professionals, qualificacions similars i desenvolupar un lloc de treball d'igual valor que els homes, han estat històricament pitjor retribuïdes. Un exemple clar el trobem en posicions com les de cambrera de pis, sector amb un alt índex de dones i on per una feina d'igual valor perceben una retribució més baixa que els seus companys de servei d'habitacions o cambrer de cafeteria. A l'analitzar els conceptes retributius, també es constaten diferències. Les quanties percebudes per complements salarials o plusos són menors en el col·lectiu femení. Sovint s'associa l'assignació de complements a tasques masculinitzades, com podria ser un plus de perillositat per la manipulació de maquinària, però no les realitzades per dones, malgrat el grau de penositat que comporten, com és el cas de les que s'ocupen de la vida de les persones a l'àmbit dels serveis socials o de la salut, o bé aquelles que treballen en productes nocius i tòxics en el sector de neteja, per posar alguns exemples. Una altra causa és la menor presència de dones en llocs d'alt nivell de responsabilitat i, per tant, millor remunerats. I és més probable que les dones s'acullin a una jornada reduïda o parcial per poder compaginar el treball remunerat amb les responsabilitats familiars i, per tant, treballin menys hores de manera retribuïda. Aprofundim en aquesta darrera causa. Des d'una perspectiva de gènere, l'equilibri entre les diferents esferes de la vida és indispensable per garantir la igualtat d'oportunitats de dones i homes. Perquè vosaltres què en penseu? Homes i dones inverteixen el mateix temps en tasques de cura i atenció a les persones? De segur que ho heu endevinat. Hi ha grans diferències entre dones i homes. Segons l'enquesta d'usos del temps, les dones dediquen gairebé el doble de temps que els homes en les tasques realitzades a la llar. Les dones es troben al mercat laboral formal, però els homes no hi són, en la mateixa mesura, als treballs de cura i de la llar. El problema de fons el trobem en una concepció de l'estructura familiar, patriarcal i heteronormativa basada en l'home treballador i la dona cuidadora. El resultat d'aquesta divisió sexual del treball és que les dones són les que majoritàriament realitzen els treballs de cura i no remunerats. Com a conseqüència, tal com constaten estudis realitzats a la Unió Europea, les dones del nostre país són de les més estressades d'Europa, a causa de la sobrecàrrega de feina per aquesta doble jornada. Per tant, és necessari que per assolir l'equilibri de les diferents esferes de la vida, l'ús de les mesures d'ordenació del temps de treball sigui equitatiu entre dones i homes. És imprescindible assolir un repartiment equitatiu dels treballs, de cures i de la llar, integrant la corresponsabilitat com un nou model de compromís social. Cal aplicar a les organitzacions noves fórmules que facilitin l'harmonització del temps laboral, personal i familiar. S'ha demostrat amb escreix que, a més de millorar la qualitat de vida de les persones, d'aquesta manera augmenta la competitivitat empresarial. Entre d'altres beneficis, es detecta un descens de l'absentisme, una disminució de riscos físics i psicosocials associats a l'ansietat i l'estrès, una millora del clima laboral, major fidelització del talent, així com una millora del posicionament de la marca corporativa.